Hola, estimats amics de YouTube i de Valenciana Televisió. De nou, així amb vosaltres, per a celebrar una nova victòria més del València Club de Futbol. Un partit complicat perquè l'Alabés va jugar molt brut, va jugar un xoc agressiu, un xoc defensiu i un xoc que feu que el València Club de Futbol no poguera desenrotllar el seu contraatac i les seues xuaes perilloses i alegres que nos tenen acostumats en, este, en esta lliga, en estos partits, en estos nou primers partits i este l'últim, el que fa deu, en el que el València ha vingut fent un, un xoc alegre, un xoc que nos agrada a tots, que crea oportunitats i fica molts gols. L'Alavés ha ficat totes les dificultats possibles i l'àrbit va ser un mal àrbit, un àrbit permissiu, un àrbit que deixar que els jugadors de l'Alavés feren totes les faltes possibles als nostres jugadors. Guedes va estar en perill de tindre una lesió important. Neto va tindre també un un contratemps en el que se podria haver lesionat i gràcies a Déu, al final del partit, tot va resultar bo i no hi hagué ningú lesionat. Resultat final, 1 a 2. El València va marcar primer per una excepcional xuga, més que xugar un xut que li, que li vingué d'un rebuig a Sasa i que va connectar un excepcional xut que res pogué fer el porter de l'Alabès. En acabant, un penalti claríssim que va voler llançar Rodrigo, se feu avant Rodrigo, va voler llançar-lo i l'executar fenomenalment i és el que nos dona la victòria. Varen patir al final un poquet, com sempre, els valencians perquè pensàvem que se n'es podia anar eixa victòria i jo crec que això és un error. El València, quan juga, no té que jugar a defendre un resultat. Ha de jugar sempre a ficar més gols. És el que l'afició demana, és el que li pertoca a un equip com el València, que ha firmat la millor trajectòria de la història del València Club de Futbol en aquestes deu primeres jornades i porta molt bon camí, i segueix pensant i segueix creguent en que el València pot ser campió de Lliga. El pròxim partit contra el Leganés. Esperem, així en Mestalla, en l'estadi del Mestalla, el més antic de la Lliga espanyola que esperem eh, pronta dona pas a un nou estadi que no m'agradaria que tinguera 55.000 espectadors, com digueren. Això és quedar-se curt, ja que fem un nou estadi, com a mínim que siga en capacitat per a 75.000 espectadors, perquè si volem un València gran, tenim que tindre un estadi gran, tenim que tindre un estadi que se pugui omplir de tots els aficionats que vulguin anar a vore'l quan el València estiga en les primeres posicions de Lliga, quan el València jugue Champions. No ens podem quedar curts de mires, no podem fer un estadi de 55.000 eh, de capacitat perquè això és el que ja tenim. Tenim l'actual Mestalla que, si no recorde mal, en tot el seu aforo complet té una capacitat per a 58.000 eh, ascents. I la veritat és que necessitem un estadi, ja que se fa un estadi gran, ja que se fa un estadi nou, que siga com a mínim per a 75.000 espectadors. Res més, un ànim a tots a seguir animant al València, a seguir veient-lo per les retransmissions en privat, perquè ja sabeu que la televisió espanyola i les televisions espanyola no es marxinen, només que fan al Madrid, pareix que el Madrid siga tot, pareix que el Madrid se'ho tot, des de Madrid volen engolir-se-ho tot, com sempre ha sigut, una desgràcia per als valencians i per a altres equips eh, punters de la Lliga Espanyola, que no poden veure en transmissions en obert al seu equip. Llevant aquestes coses, molt d'ànima a tots, el València va a seguir avant, el València va a seguir guanyant partits i és el que tots desitgem. Molta alegria i esperem que el pròxim partit contra el Leganés estiga jo així i compartisca amb tots vosaltres una nova victòria.